the top of the world to the bottom of the heap. I don't recall you mentioning the boss is such a creep. We still have the ingredients to make this summer sweet. Well, I got rags instead of riches. And all these dirty dishes. Just wish I had 3 wishes. Okay, guys, break it up. We've got to work. La que faré a continuació se li diu putada en escriua. Que està fresquet. Tienes idea? Saluda! ¿Tú has quedado en llano, no? Saluda! Hola, ¿qué pasa? Ara ho estic filmant i ja s'ha fet mal. Tira. Ara fallarà. No és perquè t'agrada, però no podria morir. Posem un poc de música de fondo en el vídeo. Pajaritos a bailar cuando acabas de nacer, tu coleta es de mover. Para un pajarito este baile es de bailar y a todo el mundo alegrar. Y no Marga tirará y le fuera un puntazo en el Cristian. ¡Bien! Son 4 horas. Dir bien, Marga. Ya no te mantenemos cars. Vamos, anem. Second service. Això, els punts decisius. Això és el punt decisiu per tots. I t'ha tocat escolta, Marga. No té els dents, què fas? Ha tingut més que una puta feina que això. I demà agafes la croqueta. No és morta. We are the champions, my friend. Andrew, Are you ready? and go! Has de pensar que és mallorquí i se me van echar 5 horas. Oh! Els punts de història! Sí! ¡Vamos! ¡Vamos, Rafa! ¡Unga! No te deixis tropitjar tu, vinga! No aturis. Aquesta raqueta va volant. Va volada. Va volant, tio. Va volant. De pas a tirar cuit. Sí, aquesta també. I profil a 99. La raqueta con un toque...
Il recoche de Nadal. Anche me morto. Una firma della camera. Mana se camera. Oh! De sumar Rafa. Aquí tenim de sumar Rafas que han guanyat el partit. Alles perdut. Aquí teniu els minillos que han perdut. Som els malos, però no malos de malignos, sinó de xerecs. Molt bé, jo també vols estimir. Hemos perdido el partido. Porque ¡El 21! No, viento no, hacía viento. viento. No, viento no, hacía viento. Qué putada, mi niño. Te lo puse una. Un picador. Qué fuerte, mi niño. ¡Ya está!